Rússia, regió de Moscou, poble de Kuprovo. Església de la Resurrecció del Senyor. Fem un experiment acústic científic. Estic parat exactament sota el centre de la cúpula. Una cadena des del centre de la cúpula penja verticalment cap avall, està dirigida directament a mi. Faré un so. Em mouré. Vaig sortir de l'edifici de l'església. El so es va fer molt més feble. I tornaré. Escolteu com canvia el so. Vaig entrar a l'edifici i el so es va fer molt més fort. Sota el centre de la cúpula, el so es torna encara més fort. Parlo a volum normal i el so fa ressò potent. L'edifici de l'església és un ressonador acústic. No hi ha terra de fusta. La terra suavitza i esmorteeix parcialment el so. Aquí hi havia un terra llis. El terra va millorar la ressonància acústica. No hi ha vidres a les obertures de les finestres i no hi ha portes a les obertures de les portes. L'ona sonora va irrevocablement al buit. Imagineu-vos quina ressonància poderosa va tenir això en el passat. Un altre punt interessant. La ressonància del temple està sintonitzada a una freqüència baixa. Si parles en veu baixa i greu, l'eco és més fort. L'edifici de l'església es va construir per amplificar el so. El ressonador acústic de l'església funcionava sense consum d'energia. I avui també funciona sense electricitat, gasolina, petroli i gas. Tanmateix, es van gastar molts materials i energia en la construcció. Es van utilitzar més de 1.000 tones de maó. Per crear un amplificador d'àudio senzill, és a dir, cal pregar a Déu molt fort. El Déu Totpoderós, que ho sap tot, ho veu tot i ho sent tot, necessitava realment amplificadors de so? La ciència i la religió no poden respondre a aquestes preguntes senzilles. Has d'esbrinar-ho tu mateix.